Hola, benvingudes i benvinguts. Avui veurem amb Mendeley com fer la vostra bibliografia de forma automàtica. Bé, el primer que necessitareu és instal·lar Mendeley. Mendeley és un gestor de bibliografia i per tant ens permetrà ordenar les nostres cites bibliogràfiques i després insertar-les al nostre document, ja sigui el TFG, TFM, qualsevol informe on necessiteu posar una bibliografia. Per descarregar-vos-el només cal anar a la web de Mendeley, us deixaré el link per la descripció i registrar-vos gratuïtament. Mendeley treballa tant en una versió online, on teniu la vostra llibreria en aquesta plataforma que podeu entrar a través de la pàgina web, com en una versió escriptori. Des d'aquesta tardor, Mendeley ha canviat el que fins ara era l'aplicació desktop, que ara es diu Mendeley Reference Manager. Llavors, si fèieu servir el Mendeley desktop, segueix sent útil, segueix funcionant, però us recomano que ja us instal·leu Mendeley Reference Manager. Un cop heu instal·lat Mendeley ja podeu accedir-hi al vostre ordinador, us demanarà que fiqueu el vostre correu o contrasenya del compte que heu generat i aquí, per exemple, veieu la meva llibreria, on tinc diferents articles amb els seus autors, l'any i el títol, d'acord? Si clico en qualsevol d'aquests articles puc veure els seus detalls. Aquí a la dreta m'apareix aquesta pestanya on tinc el tipus de referència, el títol, els autors, la revista, l'abstract, els números de pàgina i volum on s'ha publicat. Per tant, tinc tota la informació completa. Imaginem-nos que ara volem incorporar una cita nova en aquesta llibreria perquè volem citar alguna cosa en el nostre treball, informe, TFG, el que sigui, d'acord? Tenim dues maneres de fer-ho. Una és manualment agafant el PDF que ens descarreguem del nostre article o referència i introduint-la, arrossegant-la dins de la nostra llibreria. Anem a fer-ho. Per exemple, agafo de referència aquest article que vam publicar el 2019, el descarreguem i des de la carpeta on el tenim descarregat l'arrosseguem a la nostra llibreria. Veiem com s'està pujant l'arxiu. Fixeu-vos com ens marca que es sincronitza i ja ens apareix aquí l'article. Anem a revisar si els detalls són correctes, ens ha posat el títol, els autors, la data de publicació, la revista i el volum on s'ha publicat. Ens ha copiat també l'abstract, el nom de l'arxiu i altres indicadors. Bé? En aquest cas, com que hem introduït també el PDF, nosaltres al fer-hi doble clic se'ns obriria el lector de PDF per a aquest article. I podríem aquí llegir l'article i fins i tot marcar, subratllar, si alguna part la trobem interessant i es quedaria guardat en la nostra llibreria, d'acord? Bé, tornem enrere, tanquem aquest visor PDF i tornem a la nostra llibreria, al nostre llistat. En aquest cas hem afegit aquesta cita que no la teníem fins ara. Anem a veure la segona manera d'entrar una referència, una cita bibliogràfica a la nostra llibreria. És a través d'un importador web, el Web Importer de Mendeley, que l'hem de descarregar a part. Llavors, si tornem a la pàgina web, veiem entre les possibles descàrregues com tenim el Mendeley Desktop, tot i que ara és el Reference Manager, encara ens podem descarregar aquesta versió antiga. També, mira, aquí ens ho indica de fet que ja està disponible aquesta nova versió des d'aquesta tardor del 2020 i aquí ens ofereix també l'opció d'instal·lar el Web Importer, que ens interessarà per aquesta segona via per importar la nostra bibliografia. L'instal·lem fent clic aquí i jo ja el tinc instal·lat i és aquesta marca que us apareixerà aquí en el vostre navegador, aquest símbol de Mendeley que ens apareix al navegador. Llavors nosaltres ara, si anem a buscar un article científic, per exemple aquest article, publicat a PNAS, si nosaltres ara el volem importar a la nostra llibreria, quan estiguem a la pàgina on està l'article disponible, li cliquem al Web Importer. Se'ns obre aquesta pestanya a la dreta, haureu d'entrar amb el vostre compte, i un cop aquí heu accedit, us mostrarà aquí a la dreta les opcions que troba de cites disponibles en aquesta pàgina. Per exemple, ens ha trobat aquest article que era el que ens interessava a nosaltres, però per altra banda altres referències que també surten per aquí. Seleccioneu la que a vosaltres us interessi, en aquest cas ja està marcada aquesta d'aquí, i que ens ho afegeixi, jo li demanaré en general, sense que estigui dins de cap carpeta. I li cliquem afegir. S'estarà afegint a la nostra llibreria i ara veiem que ja ens posa que s'ha afegit tant el PDF com la referència. Anem a la llibreria i ja ens apareix aquí aquesta primera línia, és aquest que hem importat ara mateix. Si no ens aparegués, hauríem de demanar que ens sincronitzi.
Pot ser que a vegades no ho faci automàticament, per tant, li cliquem aquí, que es sincronitzi per si hi ha hagut alguna cita nova i ens hauria d'aparèixer les que teníem últimament. Fantàstic. Revisem sempre que els detalls siguin correctes, que tot està bé i ja tindríem les nostres cites. Així és com aniríem important els diferents articles que vulguem citar en el nostre informe. Anem a veure com ara els citaríem al nostre Word on estiguem generant el TFG, TFM, tesi doctoral o qualsevol article científic. Imaginem, per exemple, que aquí teniu l'estructura del vostre TFG, TFM, tesi doctoral o article, que, per exemple, podria tenir aquests apartats, introducció a objectius, material i mètode, resultats de discussió, conclusions i bibliografia. I a mesura que aneu redactant la vostra introducció, necessiteu citar bibliografia d'altres autors. Per exemple, imagineu que voleu citar aquesta frase, que ja heu llegit un article que us indica que les espècies invasores tenen una major amplitud del nínxol fisiològic. I això ho ha dit uns autors. I volem aquí introduir qui ho han dit. Ho podríem fer manualment, escrivint manualment nosaltres. Per exemple, amb aquest format. Crec que era el 2007. Amb aquest format, la nostra cita. I aquí a la bibliografia hauríem d'introduir la referència completa, que seria alguna cosa amb un format semblant a aquest. Ara bé, si nosaltres tenim molta bibliografia, fer-ho així serà molt incòmode. Serà molt més fàcil utilitzar el plugin per citar a Word de Mendeley. Aquí a la pàgina web de Mendeley, on podem trobar, a part del Web Importer que hem instal·lat abans, el Citation Plugin. Aquí, clicant aquí el podeu instal·lar, us deixaré també el link a la descripció del vídeo, i ja quan aneu al vostre Word us trobareu que a la pestanya de referències us ha aparegut aquesta nova eina que és Mendeley Cite. Si feu clic, s'us obrirà aquesta pestanya lateral on us donarà les opcions. Primer, com sempre, haureu d'entrar amb el vostre compte i quan hagueu entrat us apareixerà aquí una versió en miniatura de la vostra llibreria. Aquí, per tant, el que podríem fer és buscar aquesta citació que hem introduït abans. Per exemple, busquem per nom dels autors o nom del títol de l'article o alguna referència que ens en recordem. Si jo ara la marco, mira, m'he equivocat, no era 2007, era 2014. Si ho haguéssim fet manual, hauríem de revisar l'any. En canvi, aquí ens surt automàticament. Ens dona l'opció aquesta que volíem, aquesta citació de Higgins i Richardson. La marquem i li demanem que inserti aquesta citació. Fixeu-vos que ens apareix aquí en el text el mateix que havíem posat nosaltres, però amb aquest format que queda com automàtic i linkat al que era la nostra llibreria amb la informació d'aquest article. Borrem aquesta referència manual i ja tindríem aquí la nostra cita. Aprofitem per afegir una segona. Per exemple, amb el text, aquí voldríem citar l'estudi del 2019 que abans hem descarregat. Per tant, el que faríem és posar-nos en aquest punt, buscar el nom de l'autor o el títol de l'article que ens hem descarregat abans, que és aquest d'aquí, i el marquem i li demanem que l'inserti aquí. Veiem com també ens apareix com en aquest requadret, com linkat. Perfecte. Ara nosaltres aniríem escrivint el nostre informe, article, TFG, TFM, el que fos, i aniríem incorporant totes les nostres cites que tenim a la llibreria de Mendeley ja descarregades. Quan volguéssim fer aquest apartat de bibliografia, en comptes d'escriure manualment i anar ordenant, per exemple, per ordre alfabètic, les diferents cites, podem demanar que Mendeley ens ho faci de manera automàtica. I això ho fem de la següent manera. Ens posem aquí en el punt en què nosaltres vulguem insertar la nostra bibliografia i a la pestanya de referències, aquí dins del Mendeley Cite, aquesta pestanya a la dreta, més opcions, trobem aquesta opció, Insert Bibliography. Per tant, insertem la bibliografia en aquest punt i ens apareixerà automàticament, automàticament ens apareix la bibliografia. Fixeu-vos que ens ha posat ja per ordre alfabètic aquestes dues cites que havia introduït al nostre document, l'any, el títol, la revista, el volum i fins i tot el DOI. Per tant, ens apareix directament la nostra bibliografia en format estandarditzat. Fantàstic. Ara imagineu-vos, clar, si vosaltres teniu entre una quarantena de cites, facilita moltíssim la feina. I també és especialment útil quan necessiteu fer un canvi de format del
del tipus de citació que voleu. Habitualment, els formats que es fan servir per les cites són diversos. Un estil de referència molt famós, per exemple, és l'estil APA, però també n'hi ha altres. I, per exemple, si esteu escrivint un article científic, té les seves pròpies normes de com escriure la bibliografia per a aquella revista. Hi ha moltes variants, a vegades. En comptes de tenir el nom dels autors, tenim números. Per ordre d'aparició volen que s'ordenin les diferents cites. Això ho podem canviar molt fàcilment en Mendeley, perquè aquí ens dona l'opció de seleccionar el citation style. Ara, per exemple, jo tenia posat el Frontier Journals, de manera que per la revista de Frontiers ja tenia l'estil de citació. També li puc demanar aquest que comentàvem, l'APA, que és dels més famosos o més àmpliament utilitzats. Us deixaré una mica uns quants links per explicar-vos què és APA, com funciona i altres exemples d'altres estils de citació. Per exemple, jo ara li demano que em canviï, que ara em faci la bibliografia amb APA i fixeu-vos que sí que en la citació en el text crec que va amb aquest símbol en comptes de AND, per exemple, o podríeu provar qualsevol altra, per exemple, Chicago també és bastant famosa, provem aquesta, en aquest cas ens torna a aparèixer el AND, ens apareix... el títol va entre cometes i l'any no va entre parèntesis. També podeu seleccionar altres estils, us en podeu descarregar d'internet, o fins i tot editar el vostre amb les necessitats que tingueu. Per exemple, imagineu que voleu marcar la bibliografia només amb números, no amb els noms dels autors. Doncs, per exemple, la revista Nature és una d'aquestes revistes que treballa amb números les referències i, per tant, ara quan hem demanat que ens faci l'estil de Nature, ens posa ja les cites amb números i ens ha ordenat aquí ja la bibliografia en comptes de per alfabètic per ordre d'aparició. Això és molt útil fer-ho de forma així automàtica perquè així nosaltres si editem coses a sobre ja es van posant tots per ordre automàticament. Posem-nos en el supòsit que trobéssiu algun error a la bibliografia d'algun títol que no està ben posat, un autor que realment no es diu així o alguna cosa similar. Si trobeu algun error, el que heu de fer és tornar a la vostra llibreria, editar-lo aquí fent clic a la referència, editar el detall que no sigui correcte, per exemple el nom d'un autor, o us ha sortit en majúscula, o l'any no és correcte, o qualsevol aspecte que vulgueu modificar, el model fiqueu aquí, li cliqueu a sincronitzar sempre i en el vostre Word li torneu a demanar sincronitzar i refrescar, actualitzar les vostres referències. Al clicar-ho s'actualitzarà, serà en aquest moment quan s'actualitzarà i es corregiran els errors. Ja veiem, per tant, que realment Mendeley ens és molt útil per fer de forma automàtica la nostra bibliografia, ja sigui pel vostre TFG, TFM, tesi doctoral o qualsevol article que estigueu escrivint. I sobretot és especialment útil perquè ens permet canviar molt ràpidament d'un estil de citació a un altre. Ara bé, aneu sempre amb molt de compte de revisar que els detalls que importa siguin correctes, que realment s'importi bé el nom dels autors, que per exemple no hi hagin caràcters especials en els cognoms que dificultin que no es posin bé. Reviseu també que l'any sigui correcte, que no surti cap part en majúscula o, en general, haureu de fer una revisió igualment de la vostra bibliografia. Això sí, us la farà de forma automàtica. Us deixo a la descripció alguns links on podreu trobar, per una banda, què és l'APA, que és l'estil de citació més comú, altres estils de citació famosos, com funcionen, i també un link de la UOC on expliquen a mapa o exposen a mapa com es citarien els diferents documents, el que serien articles científics, llibres, pàgines web, tuits fins i tot, i altres fonts d'informació que pugueu estar utilitzant i que necessiteu citar. Igualment, Mendeley us ho farà de forma automàtica, però està bé que reviseu que la vostra font sigui del tipus que sigui si importa de forma correcta. Us deixo també un link de la Universitat de Barcelona, del CRAI, que ofereix suport amb el funcionament de Mendeley. Tenen recursos molt xulos que expliquen una mica més en detall com funciona el Mendeley i de tant en tant fan cursos també. Us deixo el link, feu una ullada i qualsevol cosa m'ho deixeu als comentaris i molts ànims!